Avui fem galtes de porc amb la CCM. Aquests són els ingredients: 6 galtes de porc, 2 pastanagues, 2 cebes, 4 grans d'all, farina, mig got de vi negre, 2 fulles de llorer, caldo de verdures, pollastre o carn, una branca de romaní o una cullerada de romaní sec, pebre negre, oli i sal. El primer que farem és salpebrar les galtes. Les passarem d'una en una per farina. Quan les tenim ben enfarinades, les posem a fregir en oli d'oliva. No cal que quedin gaire fregides, només cal segellar la carn. En una olla posarem oli d'oliva i els alls sencers, amb un petit tall perquè no es peteguin. Tallarem les cebes i les pastanagues a trossos petits. Quan els alls ja siguin fregits, afegirem la ceba i la pastanaga. També hi posarem l'oli de fregir les galtes. Ho deixem fregir una estona i afegirem 2 fulles de llorer i un trosset de branca de romaní. Quan la ceba és transparent, hi afegirem mig got de vi negre, ranci o brandi, el que tinguis. Deixarem que l'alcohol s'evapori. Hi posem les galtes que teníem reservades i cobrim de caldo que pot ser de verdura, pollastre o carn. Ara ho deixarem bullir durant 20 minuts. Passat aquest temps, ho introduïm dins la CCM i ho deixarem de 6 a 8 hores. Nosaltres ho hem deixat tota la nit. Ara traiem les galtes i les reservem. No oblidem de treure les 2 fulles de llorer. Ara és el moment de triturar la salsa. Amb una batedora de mà quedarà ben fina. Si ho creus convenient, pots treure una mica de suc abans de triturar perquè quedi més espessa. Un cop triturada, tornem a posar les fulles de llorer i les galtes. Tal com està, ho pots guardar a la nevera o congelar i quan ho aneu a menjar només caldrà bullir 5 minuts i ja estarà a punt. Si veus que la salsa hauria d'estar més espessa, hi pots afegir una cullerada de midó de blat de moro que dissoldràs en un got amb una mica d'aigua freda. Així queden les galtes cuinades a baixa temperatura que estan boníssimes. De guarnició hi podem posar unes patates fregides. Si t'ha agradat la recepta, subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos.